el contracte que vinculen aquestes persones, el contracte de societat, és constituent. És a dir, a partir de que subscriuen aquest contracte, i a partir d'aquest contracte té uns determinats requisits, i s'inscriu en el registre mercantil, neix una societat nova, amb personalitat jurídica pròpia nova, diferent de la de la persona que les formen. És a dir, que la constitució de la societat mercantil, el contracte de societat mercantil, el que fa és fer néixer una persona nova, una empresa nova.